Cada vegada que passo de bem aquest col·legi tinc de records que reapareixen. E recordo la rentrada de Sivienne com si fa ahir. Jo també. Hola, què hi ha? Com te dius? Què hi ha? Molt bé, me dic Chloé. Encantat, me dit Mateo. Molt de gust. Jo me dic Marine. Quants anys tens? Jo tinc 10 anys. Oh, jo també. Tinc 11 anys. Soc la més gran. On vius? Jo visc a Ribes Altes. I tu? Jo també visc en Ribes Altes. I tu, Chloé? Visc en Estra i Ribes Altes. Sem dins la mateixa classe? Si, jo crec. Si, Per què anat dins la classe de català bilingües vosaltres? perquè és la llengua de la regió i per fer punt al brevet. Ah, sí, és veritat. Jo soc en català bilingüe perquè m'agrada molt el català, perquè és la cultura de la regió i que per el ser amb els meus amics. També a la fi de l'any vaig tenir un diploma suplementari Ah, sí, és veritat. i feien viatges, sortir. I tindrem corresponsals. Oh, és bé! Sí. Català bilingüe és molt bé. Sí, val, anem en curs. Sí, vine, Chloé. És l'hora d'anar al bàsquet, Chloé. Vite, anem a xerrar. Sí! Allez, adeu, molt petons, fins demà, bon bàsquet, adeu. Sorry for party rocking.